Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui me n'he pujat ací al Pinar perquè en el vídeo d'esta setmana anem a ensenyar-vos les idees que tenim per a este Pinar. Unes idees una miqueta difícils d'acomplir, però amb treball i temps tot és possible. De moment, començarem per netejar una garrofera que tinc ací darrere. Mon pare ja està ficat a netejar-la. Mireu, és esta garrofera d'ací, que està molt bruta i hem decidit traure-la de l'ostracisme perquè si la deixem ahí probablement s'assecarà. Porta molts anys i no s'ha assecat, però volem evitar-ho. I després pegarem una volteta amb un dron pel Pinar i veureu què és el que volem fer, que ja vos dic, costarà, però bé, és un projecte xulo i que a mi me faria molta il·lusió tindre acabat algun dia. Si voleu veure com és el nostre Pinar i quines idees tenim per a ell, acompanyeu-nos. És una garrofera de 4 soques, però mireu, està bé, pobra, absolutament amagada. I mireu si la garrofera és agraïda, que sense tindre gens de cura ha fet garrofes. Ahí estan les garrofes d'enguany d'esta garrofera. A veure si ho puc enfocar. Mireu. Estan maltractats totalment. Ha fet garrofes. Que mireu com està de seca per les puntes. Això és tot rudimentari, eh? Sí, perquè no funciona, tens que explicar-ho.
s'ha trencat la bombeta que li tira l'oli a la cadena i com la màquina funciona tan bé, Te dol. pues, de quan en quan hi ha que fer-li l'engrasar natural. Francis és el clar exemple de la persona que utilitza les 3 R's. Reduïx, reutilitza i recicla. Ell no tira res fins que no s'ha trencat del tot que ja no se pot gastar. A que sí, papà? A que sí? Un home del segle XXI. Però me va ensenyar ma mare i ma mare era més velleta. Ja ho has serrat tot? No. Ah. Abuelo, yo tallará. Vols tallar, cariño? Yo tallará al abuelo. Ah, pues va, talla. Ah, ja la paga. La llum que té este pinaret és preciosa. A mi m'encantaria, així, fer una bassa per a que poguérem vindre a veure els animals. Algun dia posar oques o ànecs i per això hauria de tancar tota la finca, que és una altra feinada prou gran. Però m'encantaria, així a esta zona, fer això. Mireu la quantitat de remulla que s'ha fet. Mare de Déu. I no m'ha acabat. Ara vindrà una màquina i ho triturarà. Ara dic jo, no ho sé. Quan netejarem un tros més, farem tot el bancal
i que vingui una màquina i que el triture. Déu meu! Veieu? Les sendetes que n'hi ha. Totes són de passar a caçar i de passar animals. En algun punt d'este pinaret, no sé a on, m'agradaria posar una d'eixes cases que són com una bombolla. No sé ben bé de quin tipus, però una habitació extra per al mas, però que fora una d'aquestes bombolles que és com si estarés a l'aire lliure. Crec que seria un lloc xulíssim per a dormir, mirant el cel, i que podria ser que s'aproparen alguns animals. A mi m'encantaria. No sé esta idea si és molt boja, però jo la tinc ahí. Jo vaig fent un llistat d'idees, de coses que m'agradarien, i després que puguen ser o no, ja és diferent. Però que a mi m'agradaria, ja ho dic que sí. Mireu així quina paret hi ha. Quin canto de paret enorme. Dels dos bancals, el de dalt i el de baix. Així de la pluja ha eixit tot una barbaritat d'herba. Ja se senten els turcassos. Ai, així dormen turcassos. Mireu, no ho sé. La bassa per a ficar oques i aigua i això per als animals, segur. I si algun dia arriba això de l'habitació bombolla, doncs també. I això és el que hem aconseguit després de 3 hores de faena. Netejar tota la garrofera per baix. Hem deixat els lentiscles, que n'hi havia 2, un està així i un altre està així. Els hem deixat perquè són molt bons per a recer els pardalets i les boletes també, els pardalets se les mengen. Aleshores, eixos sempre els deixem, però els hem esporgat una miqueta i ara ja creixeran d'una forma diferent. I hem netejat tota la resta de brossa que tenia per baix la garrofera, que en la majoria eren esparregueres i espinals, i ara ja s'ha quedat prou neta. Encara queda una miqueta de faena d'acabar de netejar cap a aquell costat el pi que se veu ahí i acabar de llevar tota la brossa. Però per haver-li dedicat una vesprada no està malament la faena. Ara ja sabeu quins són els projectes que tenim per al nostre pinaret i esperem que vos agraden. Si teniu alguna cosa a comentar, podeu deixar-la baix als comentaris. I com sempre, ja sabeu que podeu premer el botó de m'agrada i subscriure-vos al canal. Gràcies per estar ahí. Adeu!